si són les 11 del matí? Ho sento, però hem de mesurar els decibels i si superen el màxim que permet la normativa haurem de cancel·lar el concert. Endavant, agent, cap problema. Francesc, posa una mica de música, sisplau. Gràcies, ja està. Tot correcte, poden seguir. Moltes gràcies, agents. Ara seguim amb el... Ara seguim amb els nens i nenes del primer, que ens cantaran la cançó Ja ve Nadal.